dentro del área, intenta un dribbling, pica todo, gol, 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 gol. Márcate tú, márcate tú, márcate tú. Pura sang! Pura sang! Se l'estava reservant per avui. ¿Quién dijo que estaba agafado para el gol? Se lo ha inyectado en vena. Del Chacal, del poder africano. Encara per la dreta per Xavi, la centrada de Xavi per Messi, la rematada de Xavi! ¡Qué golazo! Messi nostre que ens portes al cel, sigui santificat el teu futbol. El Barça acaba de matar al Manchester. Xiula! Final! Campions, campions, campions! El Barça ha guanyat la Champions. Copa, Liga, Champions, por primera vez en el siglo XXI y primera vez en el fútbol español. Emperadores del nuevo imperio del fútbol. Rey de reyes. Triplet de Piqué, triplet de Piqué. Vinga, agafa la Carles, ben amunt, ben amunt, ben amunt, Carles! Ben amunt, Carles! Ben amunt, que també som campions d'Europa! Coronat el Barça com a campió d'Europa. El millor del món titula l'esport. Elogi per a l'equip i especialment per a Pep Guardiola, protagonista de la portada. Mundo Deportivo ha triat el moment eufòric de Puyol aixecant la copa i escriu un explícit tricampions. La foto de grup a la gespa, doble pàgina de portada del Nou Esportiu. Una obra d'arte, escriu Marca, amb les fotos de Puyol aixecant els 3 títols. Els diaris de Madrid s'han rendit a l'èxit blaugrana i es també obre amb una exclamació explícita, triplet. El periòdico tria la foto de Pep Guardiola mantejat pels jugadors per titular Tocant al cel. La portada de La Vanguardia tanca una trilogia de portades dedicades als 3 títols aconseguits. L'Avui es fa ressò del lema televisiu que s'ha convertit en crit de guerra culer, Copa, Lliga i Champions. El Barça també és protagonista a la premsa mundial. Messi saboteja el somni de Ferguson, diu el britànic Mirror Sport. Al Mail Online es planteja el futur de l'estrella del Manchester, Cristiano Ronaldo. Messi rei d'Europa, titula el Corriere dello Sport italià. Thierry Henry acapara l'atenció dels diaris francesos, protagonitza foto i titulars de l'equip. A l'altra punta del món, l'Olé d'Argentina destaca el gol de cap de Messi. Les televisions de tot el món tampoc es van quedar curtes en elogis al Barça. No es perdin, per cert, com canten les televisions africanes el gol de Samuel Eto'o. Barcelona je novi šampion Evrope u fudbalu. U finalu je pobedila dosadašnjeg prvaka Manchester United sa 2-0. O Barça derrotou o Manchester United por 2-0 num jogo que terminou há momentos em Roma. O primeiro golo dos catalães foi marcado na primeira parte por Samuel Eto'o numa jogada espetacular do camaronês. Iniesta just quickening the pace. Oh, Eto'o's opened it up. How about that for smash and grab? It's Barcelona who strike first. Samuel Eto'o in their very first attack. I think he's beaten too easy. I know Eto'o's a really good player, but that is too easy from Nemanja Vidic's point of view. In towards Messi! Barcelona's golden man has scored a golden goal, which may have put them beyond the reach. Scaling the heights, Lionel Messi. yaay boy moytul ma Messi dégg naa fu mu jàpp door ko kenn mënu ci dara yaay boy moytul ma Messi dégg naa fu mu jàpp door ko kenn mënu ci dara. Señoras y señores, Barcelona consigue el trébol ahí arriba y loteando. Entre els fans més fans del Barça hi ha segurament